Aquí havien esmerçat moltíssims esforços, moltíssima inversió, i en 10 minuts, vull dir, van ser 10 minuts d'una pedregada molt forta, cosa inusual. Vull dir, aquí, a diferència del Segrià o del Pla d'Urgell, aquí pràcticament a l'Urgell pedregades molt poques. El problema no és econòmic, perquè afortunadament està assegurat i pues, recuperarem la inversió. El problema és moral, el problema és il·lusió, el problema és d'una certa frustració d'un projecte que ja de per si a llarg termini i que això ho han redirà. Però bueno, ho farem. Ho farem, tirarem endavant, continuarem endavant. La mateixa evidència de la davallada del desastre també confirma que hi havia una gran collita. El qual dius, home, pues, això encara et referma més amb el projecte, no? I enguany, el cinquè any des de la plantació, teníem la previsió, pels aforaments que s'havia fet i per l'aspecte que encara tenen algun dels arbres, de produir ja una tona, 1.000 quilos per hectàrea. Les previsions inicials del projecte, que eren en el cinquè any, tenia aproximadament 500 quilos, es doblaven, i no només això, sinó que el quart any, l'any passat, vam tenir aproximadament 200 quilos. Des del punt de vista agrari i des del punt de vista de producció, d'adaptació dels arbres a aquesta terra que no s'havien fet mai pistatxos, jo crec que està confirmat, reconfirmat, que aquí es poden fer pistatxos i es poden fer pistatxos amb garantia, no? I la producció hi és, està a dalt i està a terra. El que passa és que està malmesa. Això està fet perquè duri 60 anys. Pues amb 60 anys segur que passarà de tot. I hi haurà anys bons, dolents, regulars, mitjans... L'important és la mitja, no? L'important és que anem amb velocitat de creuer. I anem. La resta de finques del projecte, bàsicament al voltant de la zona de Verdú, la zona de Tàrrega, la zona d'Anglesola i tot el radi que van, evidentment, fora d'aquesta tronada, no han estat afectades. Justament ha estat afectada la finca pilot.